Sí, és veritat. Jo tinc tan fred. Què tal si anem a comprar 2 abrics? Vale, d'acord. Molt bé, doncs anem-hi. Què faig aquí? Qui m'ha portat aquí? Quin és aquest lloc? Qui sou vosaltres? Ei, què passa aquí? Què passa? Què passa? Qui s'està barallant? Els nostres gats? Ai, Sí, els nostres gats i el nostre gos. Qui ets tu? No, un noi. Un noi? A veure... tens el nom a la camisa. Percy. Et dius Percy? Sí. és veritat. Percy. I què estàs fent a la nostra casa? Bueno, que algú m'ha ficat m'he llevat a sobre la vostra bústia. Uah! Però com pot ser? Sí, he sigut jo. Em dic Ombra Taronja. Qui? Ets Oh! Ets molt dolent. Oh, merda, he caigut. Una altra vegada. Ets molt despistat. No em puc ni moure. Joder! Ets molt patoso. Ho sapigueu tots. Ets molt patós. No em diguis això. Per què? Sóc el gat Manel. Jo t'ho dic, sóc més gran que tu. I jo sóc l'Esquirol Monty. I no sóc més gran que tu, però porto un penyal molt mono. Què? Ha! Un penyal. Ets l'Esquirol portes penyal? Per què portes penyal? Perquè em dóna la gana. Et interessa, cas? Si vols et pego, Sí, perquè ell és el meu amic Manel. I els dos vivim a la mateixa casa. Ho has pillat? Ja m'he cansat. Us robaré a tots vosaltres. I robaré a la Mixeta. No! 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 De què rieu? No fa gràcia. Hem d'anar a rescatar-lo. Vinga! Espera, hem d'anar a rescatar, no a rescatar-lo. Som-hi. Si vols us acompanyo. Que voleu que us ajudi? Sí. Escolta, peludet. Vull que et quedis a vigilar la casa, ho has entès? Sobretot. Molt bé. Bueno, pues molt bé, vigila la casa, Apa, adeu. Anem-hi. Ja hi som. Estan allà. Vosaltres, què feu en la meva Bueno, no mixeta? samarreta. Què feu en la meva mixeta? Sí, que portem samarreta. Deixeu-me en pau, si no voleu que la tiri baix. No! Sobretot no la tiris. He caigut! Has caigut tu. Bé, podem dir que ha caigut ell sol. Ha caigut a la nostra trampa. Bé, de fet no hem posat cap trampa. Ja. Ha caigut ell sol. Ha caigut el sol perquè és un patoso. Percy, et vols quedar amb nosaltres? D'acord. Molt bé. Però va, anem a agafar la mascota. Que ens volies dir alguna cosa? Sí, que no em dic Percy. Ah, no? I com et dius? Max Power. Max Music? Sí. Vaja. Pues Caram. demà et aconseguirem un llit. De moment pots dormir a la bústia. Vale. Vale. Pues molt bé. I demà farà molt fred. Adéu, nois. S'ha mort. Piri-ti-ti-ti-ti.